Avui hem dedicat gairebé amb caràcter monogràfic l'executiva nacional a analitzar i a preparar tots els elements que Esquerra convoqui i convoqui de forma decidida els seus militants, els seus simpatitzants i els seus votants a la vaga del pròxim dimecres. I ho fem, a més, avui, quan resulta una mica xocant veure com Zapatero, després de dir que no pensa escoltar i que no pensa fer cas del resultat de la vaga, ara digui que ofereix diàleg l'endemà de la vaga del 28 de setembre per parlar de pensions. Com sempre, sembla que Zapatero es pensa que passant el llom per damunt de la gent s'arreglaran els problemes. No, no. De fet, el que volem és que rectifiqui. I sobretot que rectifiqui perquè aquesta és una vaga pensada per demanar al govern espanyol que no posi en perill el futur de les pensions i sobretot també que repari el que ha fet amb una reforma laboral que és un autèntic atac i una regressió contra els drets sociolaborals dels treballadors d'aquest país.